Molt bé, alguna sessió més per Alfa Mike 40 Lima Alfa Ràdio via DMR Plus 4714, l'únic reflector de DMR català. Algú més? És Alfa Mike 40 Lima Alfa Ràdio, operada per E3 Whisky. India Hotel Golf, que es fa present. Ui, perdó. E3 India Hotel Golf. Molt bé, anotat. Alfa Mike 40 Lima Alfa Ràdio, operant via DMR Plus 4714, l'únic reflector català. Ok? Hem pres nota del contacte. E3 India Hotel Golf, Alfa Mike 40 Lima Alfa Ràdio. Endavant. I ho faig tot en fonia, Ho faig tot en fonia. Tot i que ara estic sortint en digital, Estem activant Alfa Mike 40 Lima Alfa Ràdio. Us deixo aquí en plena llibertat. He fet una foto via DMR Plus, el reflector català 4714. Demà el borrón en compte nova. Aquest és E3 Hotel Serra Lima. Perquè m'apuntis a la llista, tu. I llavors sé que aquí... Activem DMR Plus i a Fusion, que està aquí dalt. Vinga, l'equip de Fusion. merci per tot, Xavi. Vinga, 73. Vaig a donar una volta, aviam si algú se li corres a sortir un 80, aviam si pesco alguna cosa. Molt bé, el Manel veig que li fa por parlar. Doncs vinga, Jordi, que vagi bé, saludos. Si vols provar per Fusion, també estic a Fusion, Vinga, doncs, saludos. Per cert, aquí a Vilanova teniu un accés, al Garraf, a Fusion, des de DMR, vull dir que hi pots entrar si vols. Vinga, Jordi, endavant, E3 India Hotel Golf, o bé el Manel, Fox Oscar Hotel. És Alfa Mike 40 Lima Alfa Ràdio, 40 anys de... l'altra ràdio de Ràdio 4. I Jordi, no se m'ha escapat, No he dit el programa. Però bueno, només en queda un i prou. Ok? Vinga, endavant, Jordi, o bé Manel. És Alfa Mike 40 Lima Alfa Ràdio. Val, perdoneu, És que estava fent una altra cosa. Bona tarda, Sergi i Joan. Estic activant l'Alfa Mike 40 Lima Alfa Ràdio. 40 anys de l'altra ràdio, de Ràdio 4. Ok? Operada per E3 Whisky. Aviam, Joan, E3 India Charlie Golf. Vinga, que t'atenc a tu, endavant. És Alfa Mike 40 Lima Alfa Ràdio. Doncs vinga, 5-9. Ja te tinc ben copiat. Tinc un problema molt greu. Ara l'adblock no el puc posar com a mode C4 FM, no tinc. Aquí en el meu llibre de guàrdia, en el meu fòrum, tinc AM, Charlie Whisky, FM, FT8, LSB, RTTI i USB, no tinc res més. Què faig? Com ho poso? Posa-ho com a digital, home. No sé, igual el Sergi ho sap millor. Què et sembla, Sergi? Endavant, E3 Hotel Kilo Bravo, també t'apunto tu. És Alfa Mike 40 Lima Alfa Ràdio. Bueno, senyal de B i ràdio millor. Vull dir, això, no sé. Jo què seria? Bueno, si és C4FM, és FM, realment, no és CDMA, és CDMA, o sigui, és FM. Va, Joan, i si no posa digital, hi ha una manera digital, no sé què. Poso d'aquella forma i ja està, home. Molt bé, Sergi, anotat. E3 Hotel Kilo Bravo i E3 Hotel India Charlie Golf, perdó. És Alfa Mike 40 Lima Alfa Ràdio, 40 anys de l'altra ràdio de Ràdio 4. Endavant, Joan. Doncs molt bé, el que et deia, ho poso al número de freqüència de 438 750 i FM, ja està. Doncs molt bé, però no hauria aquí... Avui ha sigut un tip de fer l'altra ràdio. 1, 2, 3, 6, 7, tu ets el 9è d'avui. El 9è. No ho porto. I bueno, a l'hora ja el tinc, ja fa una bona estona. Ja n'han fet 2 més. I tu, Sergi, què tal? Com va el dia? Passo el canvi. Ja n'han fet 2 més. Apa, pillau, que van anar a sopar, E3 Charlie Alfa Zulu.
Bona nit, és Alfa Mike 40 Lima Alfa Ràdio, operada per EA3 Whisky, endavant. He anunciat això i amb aquesta banda em falta. Pues si m'apuntes, Alfa Mike 40 l'altra ràdio, EA3 Xavier Fazulu, això que és 144, suposo, no? En realitat tu sabràs per on estàs entrant. Ok? Jo estic a UHF, però és igual això, estem a DMR+, per tant, apunta el que vulguis. Ok? Molt bé, doncs, he anotat, EA3 Charlie Alfa Zulu, bé, Alfa Mike 40 Lima Alfa Ràdio, 40 anys de l'alta ràdio, Ràdio 4, operada per EA3 Whisky. Doncs vinga, ja estàs anotat. Ara digue-li amb el Jordi que ell aquí no pot sortir perquè no té equip. Ai, ai. Apa, saluts, que vagi bé. Josep, ens escoltem. Endavant. Xavi, hòstia, aquí em surts EB3, Ecobos i Alfa Lima o alguna cosa així, això és el que és negatiu. Vale, perfecte, pues vinga. Merci, jo apunto DMR Plus i ja està. Bon profit. Bueno, perquè no tens actualitzada la base de dades, però en realitat aquesta idea de DMR Plus està atorgat a EA3 Whisky, Alfa Mike 40 Lima Alfa Ràdio no té idea de DMR, per això estic dient l'indicatiu especial i l'indicatiu que està operant. Molt bé, Josep, que vagi bé, saludos, bon profit també quan ho facis. EA3 Charlie Alfa Zulu, Alfa Mike 40 Lima Alfa Ràdio, parada per EA3 Whisky. Fins ara!